Tema 10. El text argumentatiu. Amb aquest tema 10 tancaríem la secció de Llengua i Literatura Catalana. En la selectivitat de Balears ens demanen un exercici per fer un text argumentatiu. Llavors, en aquest vídeo t'ensenyaré les característiques, l'estructura, recursos expressius, connectors i etc. per ajudar-te a realitzar el text argumentatiu més idoni possible. Un text argumentatiu és aquell text que defensa una tesis, és a dir, es tracta d'un text subjectiu que defensa la postura del seu escriptor. La seva estructura es divideix en 4 parts, principalment. La primera part de totes és el títol. Hem de tractar que el nostre títol reflexi les nostres idees que defensa la nostra tesi del text. Hem de tractar de fer un títol cridaner, assertiu i inclús artístic. Molt de compte amb això perquè molts de nosaltres ens oblidem de ficar el títol. Després, la segona part seria el primer paràgraf, i és on aniria la introducció. Aquí anunciarem el tema i donarem dades, fets i afirmacions que ens permeten situar el problema. També serà on presentem la tesi. La tercera part del text són els arguments. Aquí podem escriure tants de paràgrafs com arguments que defensin la nostra tesis. En aquesta part tindrem que argumentar els motius que et porten a tenir una opinió determinada i les raons que la sostenen. I la quarta i última part de totes és la conclusió. La conclusió és el resum del comentari final que reforça la tesi principal. Es tracta d'una recapitulació i enfatització en l'argument principal que defensa la tesi. A part de la seva estructura, tot bon text ha de tenir coherència, ha d'estar cohesionat, ha de ser adequat per la situació i ha de tenir una bona ortografia. Un text serà adequat si presenta un registre estàndard, una funció expressiva del llenguatge, un lèxic ric i adequat al tema, oracions enumeratives que expressen una informació i presència de l'emissor mitjançant marques díctiques, pronoms possessius, etc. Perquè el nostre text sigui coherent, la informació s'haurà de presentar de manera clara i senzilla. No fa falta molta informació. El que aportem d'informació deurà ser concreta, rellevant i coherent. No haurem de repetir idees i presentarem l'estructura prototípica, introducció, argumentació i conclusió. Perquè el nostre text estigui cohesionat, farem ús correcte dels connectors, especificadors i preposicions. Emprarem de manera correcta els signes de puntuació i farem un ús correcte dels paràgrafs, separant un paràgraf per idea. Per últim, l'ortografia és de vital importància. Recordem que hem d'utilitzar un lèxic genuí i precís. A més, és clar de tenir molta cura amb el vocalisme, consonantisme, l'accentuació, les dièresis, l'apostrofació, les contraccions i l'ús del guionet. Alguns recursos expressius que també seria important añadir al nostre text argumentatiu seria la implicació personal en l'argumentació a través de, per exemple, em sembla que, la meva opinió és, estic segur que tothom estarà d'acord amb, etc. etc. Un altre recurs expressiu seria implicar el receptor a través de preguntes retòriques. També podem exemplificar experiències viscudes. Per exemple, si estan parlant de la contaminació de la mà, podem dir que ho dèiem amb coneixement de causa perquè un dia bussejant ens vam trobar un frigorífic sota la mà. També és de vital importància posar exemples del que parlam i afegir arguments d'experts que respaldin la nostra tesi. Perquè el nostre text estigui ben cohesionat, haurem d'afegir connectors de tota mena. Connectors per encetar un tema, com per exemple, amb referència a, en relació amb, pel que fa a, respecte de, quant a, un altre punt és, etc. etc. Per indicar ordre, com per exemple en primer lloc, primerament, seguidament, en segon lloc, per començar, d'una banda, d'altra banda, etc. Per indicar conseqüència, com a conseqüència de, en conseqüència, per consegüent, consegüentment, és per això que, de manera que, doncs, etc. etc. Per indicar oposició, com però, contràriament, en canvi, si no, tanmateix, i molts més, per introduir una conclusió, com per exemple, finalment, en resum, així doncs, per tant, en definitiva, es pot concloure que, per acabar, en conclusió, etc. Per continuar un tema, com a continuació, així mateix, a més, després, tot seguit, i, també, etc. etc. Per indicar causa, com per exemple, ja que, atès que, vist que, per què, a causa de, per raó de, amb motiu de, gràcies a, per culpa de, etc. etc.
per introduir exemples com, per exemple, com ara, cal recordar, és el cas de, etc., per indicar opinió com crec, admeto, em sembla, considero, soc del parer que, estic convençut de, etc. I per reformular, com per exemple, és a dir, això és, en altres paraules, dit d'una altra forma i molts més. Aquests serien alguns exemples dels connectors més típics, encara que hi ha molts més. Vos recordo que es valora molt positivament el fet d'incloure tota mena de connectors.